Si t'acabes d'establir a Andorra, hauràs de donar d'alta alguns serveis bàsics, com ara la telefonia, internet o l'electricitat, o obrir un compte bancari. A Andorra només existeix una operadora de telecomunicacions per a pública. Andorra Telecom centralitza tota l'oferta de telefonia fixa, mòbil, d'internet i televisió de pagament. Per conèixer els serveis que ofereix, pots visitar la web andorratelecom.ad. L'electricitat a Andorra la subministren l'empresa Parapública, Forces Elèctriques d'Andorra, FEDA i algunes distribuïdores locals com Cersensa i Unió Elèctrica La Molina, Encamp, Nord Andorra, a la Massana i Ordino i Mútua Elèctrica de Sant Julià de Lòria. Pel que fa a l'aigua, a Andorra no es paga pel consum, sinó per l'accés al servei. En la majoria de casos es fa a través dels comuns, però en algunes parròquies hi ha empreses o societats que s'encarreguen de la gestió del servei, com ara a Canillo o a Escaldes-Engordany. Tant si es viu a Andorra com si només s'hi treballa, és necessari obrir un compte bancari per poder-hi domiciliar la nòmina i els serveis principals. Actualment, fruit de diverses fusions, al Principat hi ha 3 bancs: Enbanc, Creant Crèdit Andorrà i Morabanc. Als residents, els bancs els demanen acreditar la residència al país, així com altres elements vinculats a la situació econòmica i financera. Als fronterers els cal el certificat d'empadronament, el permís i el contracte de treball amb una empresa establerta a Andorra.